Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport, benvinguts a la vaga lliure d'opinió que una setmana tornem a obrir per a parlar de futbol i de tot el que està passant en les últimes jornades en el tema Club de Futbol Gandia, denúncies, impagaments, reunions de la direcció institucional i tot el que envolta al cap i a la fi a este conjunt blanc i blau que tantes alegries, però també mals de caps, està portant-nos a tots i totes. Com cada setmana que parlem de futbol portem al nostre equip titular de col·laboradors, com sempre, Berna Martínez. Berna, com estàs? Bona vesprada, Marc. Què et sembla el que està passant? En el Club de Futbol Gandia? Home, clar, sí. No, pues, no res, no sorprèn, no? Ja portem 3 anys bons que havien sigut, pues, ja tocava, no? Algo roïn. La muntanya russa, ara parlarem. Mira, Jesús sempre va dir lo de la muntanya russa ahir, també. Nacho Soler, molt bona vesprada. Bona vesprada, Marc, què tal? Ja han denunciat tots, quasi tots. Sí, ei, era lo normal, no? Lo que tenien que fer i... És correcte. Ara ho analitzarem. I Jesús Moratal, com sempre, també amb nosaltres. Molt bona vesprada. Què tal, Marc? Bona vesprada. Esperaves també que denunciaren, entenc, no? Sí, això és una crònica d'una mort anunciada, no? Venim dient des del principi d'any que quan van començar a deixar de pagar que, pues, que es podia donar-se aquesta situació i, bueno, ha arribat i ara pues, tindran que tirar la mà d'alguna manera o altra. No? Així, jo vull començar, si això parlem per ordre cronològic, ahir van tindre el president i un directiu del Club de Futbol Gandia, Jesús André José Luis Gomar, i ara parlarem també de les seves paraules, però per ordre cronològic parlem primer dels jugadors. 29 de maig s'acabava el plaç per a denunciar i pràcticament la totalitat de jugadors, llevat de Pere Marco per decisió pròpia i de Ximo Martínez perquè no podia per temes contractuals denunciar, però volia, tot s'ha de dir, per la resta han denunciat completament tots i ara n'hi ha 30 dies literalment per a que la direcció esportiva i econòmica del club pague. 30 dies, m'imagino que d'un patiment brutal per a club, per a aficionats i evidentment també per a Libero i Amarilla i demés, no? Sí, la veritat és que, bueno, sabíem, o acabem de dir, que sabíem d'un principi que aquesta situació anava a donar-se perquè es veia que no anava a resoldre's i ara estem ja en un ultimàtum. Resolen aquests 30 dies o les conseqüències poden ser verdaderament greus. O sea, no sé si s'han parat a pensar el que pot ocórrer, però bueno, tot el que s'ha fet fins ara aquests 3 anys pues, van a perdre per una situació dolenta, però bueno, però que està ahí. Està ahí i tant que està ahí perquè n'hi ha, ens deia ahir José Luis Gomar, al voltant de 200.000 euros per a pagar, a part de les subvencions. Sí, els jugadors han agotat els dies per a denunciar, no recordo si és el 30 de maig, 31 de maig o 29, no ho sé. 29 de maig era l'últim dia. Ha tingut el detall d'esperar a veure si podien solucionar-ho abans, no ha pogut ser, com és normal i complicat. Entonces han fet el que tenien que fer, és evident que jo crec que no volen afonar la Gandia ni molt menys, però cada un defensa els seus interessos, han fet aquest tràmit, però bueno, la verdadera data límit és el 30 de juny, que n'hi haurà que veure si és capaç de pagar-ho i si no ho fa, pues, què passa en el club. Bernat. Jo no vaig dir res més d'això perquè ja ho han dit ells tot, lo que sí que em faig una pregunta de si s'aconsegueixen els diners que necessiten tots aquests jugadors que han denunciat. Van a tornar a jugar en el Club de Futbol Gandia? És un dubte que tinc prou gran, perquè sí que n'hi ha prou jugadors que a lo millor sí que s'agradaria quedar-se, però amb la mateixa gent que està gestionant el club pot ser que no. Veurem què ocorre. Jo tinc que encara que siga molt pessimista, tinc encara esperança. Que sorpresa, haver-ne pessimista. Tinc encara esperança de que es puga traure això perquè no m'apeteix. Bueno, no m'apeteix tornar a veure el Club de Futbol Gandia tornar a començar de nou, perquè jo ho he viscut, n'hi ha gent que es posa la samarreta del Gandia i jo la porto posada des de fa 12-13 anys en segona regional, anant a Castelló de les Xerres a veure un partit a les 8 del matí i no m'ha petit una altra vegada tornar a veure això. A mi he de dir que no em sorprèn evidentment la denúncia dels jugadors, era algo que tots ens esperàvem, jo crec. A mi em sorprèn com s'ha portat. Em consta, no? He parlat amb diversos jugadors, sobretot en els que són de Gandia, més propers al club, els que com bé deies no volen fer mal al club però miren pels seus interessos. A mi em sorprèn molt, i he de dir molt negativament, no per jugadors sinó per la direcció esportiva i econòmica, que aquests jugadors han esperat fins a l'últim dia, i m'atrevisc a dir que fins a l'última mitja hora, esperant una crida telefònica que els diga mira, no podem pagar-vos, però jo em comprometo i t'ho firme
en que vaig a pagar-vos en juliol, en agost, en setembre, quan puga. O en 3 mensualitats, o en 5, o en còmodos plazos, com siga, me dona igual. Però els jugadors esperaven eixa crida, esperaven que Líbero o Roberto Amarilla o qui fora els cridara i els donara algun tipus de no sé, de algo, de una mínima crida. I és que no ha hagut ni una crida als principals jugadors, almenys de Gandia. Jo entenc que no crides a Miñano, jo entenc que no crides a José Carlos, a Jordi César, i que sàpigues que no vas a traure res en quant a negociació, encara que després pot ser que sí, però és que ni els de Gandia. Però és que aquesta crida, haguera sigut per dir-los no vaig a pagar-te, no vaig a pagar-te la setmana que ve l'altra, no vaig a pagar-te perquè està vist que no n'hi ha possibilitats, o això és el que sembla, no n'hi ha possibilitats de treure diners per ningú, perquè vas a tocar-li el jugador per dir-li volta, no vaig a pagar-te. Jo el que sí que no sé si hi ha hagut, el que sí que deuen haver intentat és negociar o intentar fer una quita o intentar arribar a un... però no sé si s'ha donat aquesta situació o no, però tocar-li a un jugador per dir-li vaig a pagar-te la setmana que ve i no ser cert, pues, a lo mejor tampoc vol haver tocar-li. No, però ja no és pagar-te la setmana que ve. No vaig a pagar-te, fes el que vulgui, però no vaig a pagar-te. Però igual és per lo menos rebre aquesta estima que no han rebut durant tota la temporada. Exacte. I que tant han desitjat i han demanat públicament. És que ja no fa falta ni fa un mes, sinó esta mateixa setmana passada, antes del 29, com que hagin cridat el 27, mira, tal... vaig a pagar primer, quan puga, als de fora, vosaltres que sou de casa, que no vos moleste si pague primer a ells, i a vosaltres no en denuncieu, o llevem-me la denúncia i vos pague. I és que ho haguen acceptat, és que he parlat amb diversos, que haguen acceptat això. Jo no estic del tot convençut d'això. Jo sempre he sigut de suor, a mi m'hauria agradat que m'haguessin cridat per dir-me, mira, encara que siga per no... Però que no em digues mentides. No, a mi m'hauria agradat que em tocaren per dir-me, ahí tens els diners. Això sobretot, això és la principal. I que no em toquen per dir-me, si no és per dir-me, ahí tens els diners. És que és aixina, és que és aixina. És que, des de quan fa que no paguen? 4 mesos o això. L'última aixina gran crec que va ser en gener. Des de fa 4 mesos no han pagat, vols dir tu que no te preocupes, vaig a pagar-te la setmana que ve i te van a pagar? No, però ja no, la setmana que ve està clar que no, però sí, jo què sé, donar un poc de carinyo als que estan i als que tenen intenció de quedar-se. Jo penso que des del comunicat hi ha hagut una divisió, es vulga o no es vulga, i no sé si el Parri Amarilla o la directiva de València o el grup Paroli no fa això, o bé perquè ja li cau la cara de vergonya de baixar el vestuari i no tindre respostes i tal, o que realment hi ha una divisió, estan farts, no volen saber res, s'han aïllat del tema, tant de jugadors com de l'altra directiva, val, que també suposo que ara parlarem d'això, i jo crec que estic més per la segona. Ja, però per això és molt més honrat dir, senyores, hasta aquí he llegado. Però igual, no ho sé, jo crec que hi ha una divisió, igual hi ha una possibilitat, estan aguantant-la i ja està. Jo opto més per la primera, jo opto més perquè no m'ha baixat per dir-me mentires o per dir alguna que no tenim o per no tenim la solució. He de dir, però no faltarà la veritat. Pense, no sé. Que sí que a final de temporada van baixar un parell de vegades, van parlar amb els jugadors, no sé, em sona que ho van comentar així, i que sí que van intentar reconduir un poc la situació en quant a relació amb els jugadors. És més, fa 3 setmanes, crec que va ser, més o menys, just abans de la fase d'ascens del bàsquet, vaig parlar amb alguns jugadors i em van dir... sembla que va per bon camí, que estan treballant en sèrio, i el discurs ha canviat tant de fa 3 setmanes a esta mateixa setmana o la setmana passada, de dir, en aquell moment sentíem que això podia solucionar-se i ara sentim que no tenim ningú tipus d'esperança, i en 3 setmanes de diferència, ostres, això és per lo que dic, si tu li dones estima al jugador, als de Gandia o als de la comarca, i els dius, mireu, jo sé que voleu jugar en Gandia més, perquè és que sabem que volen jugar en Gandia, ho han dit públicament, algun i tot, i anem a veure com ho fem, anem a veure si, ja no en una setmana, en desembre, és que han sigut ells, he de dir, per a més inri, els que després de denunciar han dit, mireu, és que ja que no mos cridem, que te cride per anunciar-te que t'he denunciat. Ostres, és que tinc que ser ells inclús, és que em sembla un despropòsit. Hi ha una divisió total i és... Sí, a mi em pareix un despropòsit des de fa 4 mesos. Perquè estem parlant que la bona gestió esportiva, d'acord, però per mi és una mala gestió d'un club, el que està passant. Tu no pots des d'octubre o novembre, no sé quan, no pagar. O sigui, ha fet molt males coses.
o fet molt mal, has plantejat mal el pressupost, has plantejat mal el tema, no sé, però a mi és que també, la gestió de Paroli me pareix nefasta, me pareix nefasta. Però, jo dic que sí, s'enfada que s'enfada. I Paroli, què diu això? Vull dir, s'excusen en el dote d'Escolano soles o realment, no sé, vull dir, en cap moment han dit, mira, teníem prevista això, mos ha vingut este problema, lo d'Escolano, dic jo. No sé, no sé altra cosa, igual és una altra cosa que no diuen. Però no ho sabien el deute d'Escolano fins a gener, fins a Nadal, no? Si no recordo. Però és que... Però anem a veure, si tontos no estem. Això tu sabies que n'hi havia un deute d'Escolano. Tu sabies, i tu també, Vital. I és que sabien tot. I un tio que va a comprar o va entrar, o jo vaig a comprar una empresa i no faig una auditoria, no sé com està el deute, no agarro un llibre d'actes i sé que això estarà reflejat en un acte que n'hi ha un deute. O sigui, anem a veure, que no m'he contenit. O no li diu ningú. Això ens han mentit. Tant Cendra i la seva directiva, o els tres que són, inclús i Parri també, o sigui, ens han mentit, jo crec que ells tots sabien, i jo crec que Cendra li diria també a Parri, només entrar, potser estic equivocat, però només entrar has de dir, mira, estan les coses així, quan pugem a tercera, a categoria nacional, a lo millor no mos deixen pel cas Muiño, crec que era, es lleva el cas Muiño, vale. Però ahí està el deute d'Escolano, jo crec que això sí que es parla. Però que això no fa falta que ho diga ningú, això té que saber uno quan va a comprar. Vas a comprar una casa i té una hipoteca o té una càrrega i ho sé. Jo vaig entrevistar a Libero para Inser Deportivos el dia després del comunicat, o el mateix dia del comunicat de jugadors, el famós comunicat, i li pregunte com pot ser que hagi passat això? Ja no el del comunicat, sinó este deute. I ell el que assegura aquell dia és que tenien un patrocinador principal molt encarrilat, però que el problema en Escolano fa que estiguin cap a... Aleshores sí que ho sabien. Per què mos mentix Cendra, per què mos mentix Parri? Si saps que el patrocinador oficial que anava a entrar, que anava a aportar molts diners, que a principi de temporada el quedés sense ell, això és perquè ho sabies. Vamos, no sé, jo m'he dit enganyat en aquest sentit en tot. Cert és també que si tu tens un patrocinador principal i el teu problema és el deute en Escolano, que és un problema serio, de cada com són, quan se'n va el problema d'Escolano perquè l'Ajuntament intermedia, no, per a que tot tinga una solució i acabi donant això 50.000 euros famosos per a començar el primer pago d'eixa deute, eixe patrocinador ja desapareix per complet o no vol tornar perquè ja s'ha atacat la... No sé, com... Sí, mira, hi ha moltes coses que estan en l'aire. Ahí està el tema del comunicat, que li van tirar tota la culpa al comunicat. No, és que ja no vol vindre a entrar ningú, ja no... No, és que quan hi ha hagut algú? La pregunta és quan hi ha hagut algú? De veres si hi ha hagut eixe patrocinador, perquè si estava, encara que el jugador diga, no, si tu a tu te ven la... el que vol fer Parri, tu ben bé, tu poses els diners sí o sí. O sigui, igual que el jugador este, si d'ací 8 mesos ja no va estar el jugador. Posa els diners, aquest jugador se'n va fora i entra un altre nou que si vas a pagar i tens un patrocinador bé, ja està, solucionat el problema. No ho sé, aguanta el jugador 4 mesos i ja està. Tot el món sap de la bona voluntat de Parri, perquè ha ficat molts diners... A mi em sembla un bon tio, no el conec personalment, però per el que la gent comenta i demés, però ha hagut un fallo ahir prou greu i crec que ell també, des de comunicat o des d'on siga, s'ha separat un poc. No sé si realment està intentant solucionar el problema abstraient-se de tot o realment està ja tirat la toalla i diu, anem a cagar tots i ja entret de juny, veurem què passa. No ho sé, però també el context i l'entorn tampoc està ajudant massa si és que està intentant solucionar els problemes. Jo crec que el problema té difícil solució. Si no s'ha solucionat ja en tot aquest temps darrere, jo crec que té molt difícil solució. No sé què posa el diner de la seva butxaca directament i que digui, què falta? 250.000 euros? Ahí té, 250.000 euros, solucionat. Però... Jo de totes vegades pensé... Per què no ho ha fet ja? Ja, per això jo li veig difícil solució. Perquè si tingués aquesta capacitat, ho haurà fet ja, no haurà esperat aquesta situació, pense. No ho sé. Jo sí que vull pensar, i això sí que ho dic, perquè igual que dic tot l'anterior... No vull dir que ho tingui que fer, jo no soc partidari que tingui que posar... No seria legal, perquè passaria la mateixa. Ni molt més. Però que si no és així, jo li veig difícil solució. Igual que he dit que em sembla, bueno, tot el que s'ha dit fins ara, també pense, sincerament, que el grup Parol i Libero Parri, Amarilla, etcètera, estan trencant els cuernos per intentar solucionar el problema. Jo no pense en una altra cosa que no pugui ser això i estic convençut al 150% de que és aixina. Però el problema està en que és molt difícil que algú ara mateix
llámese grupo inversor, llámese patrocinador o llámese la Verge María, venga y te done 2.000 euros para una temporada que ya se acaba. Es a dir, per a rebre tindre un retorn econòmic o social nulo, perquè la temporada s'ha acabat. Tu hauries de posar 200.000 euros de lo que ja ha passat, més lo que tinguis de posar de lo que vinga. Però jo no soc un geni de les finances, ni molt més, tot lo contrari. Però jo això ho sabia des del principi. O sea, no, és que, o sea, quan el va conformar, jo no, ho sabien tots. Sí. Estos, en 3 mesos ja no paguen a ningú. Això jo ho he dit. I ho ha sentit dir. O sea, és que aquest equip no se pot sostindre en aquests sous i en aquesta configuració de plantilla en una categoria com aquesta i en una idiosincràsia con la de Gandia o con la del Club de Fútbol de Gandia. És que això, quan el va configurar l'equip, estos en 2 mesos ja no paguen. I ha sigut així. I no som mags de les finances ni molt menys, per almenys jo. Ha sigut una cagada important, vull dir, és de veure, jo tampoc soc un geni de les finances, però no sé, ja ho han parlat moltes voltes així, el vot ser tan professional, això sous tan elevats, i després ja t'he dit, no sé, no entenc massa com han pogut caure tan fort per un deute que és molt gran, però ha anat ahir. I també, pues, tornant a lo de antes, jo crec que encara que estan peleant, encara que tal, sí que devia haver una comunicació amb els jugadors. Jo crec que menys que repetir i tornar a dir el que estan fent, mira, estem així tranquils, no sé què. Ara un jugador pot pensar, jo no sé si està fent algo o no està fent algo i està tractant de xung que no va pagar-nos. Perquè no sabem el que... O Libero no sé si ho diu o no. Però una de les conseqüències que ens comentava ahir, que potser no hem caigut en ella, en l'entrevista que vam tindre ahir en Jesús Sendra i José Luis Gomar ens deia que a part del possible descens administratiu del club, és que n'hi ha més conseqüències, i una de les grans conseqüències és no poder inscriure jugadors. Però no, però de ninguna categoria. Efectivament, allà on vaig. Ja no del primer equip, sinó de tota la cantera. No pots inscriure jugadors ni de querubins. Ostres, això és un problema molt gros per al club de futbol. Desapareix el club. Efectivament, és on vaig. Ostres, estem parlant, perquè si dius baixem a lligar a comunitat, en el millor dels casos, però tota la resta continua, bueno, és que ahir ens deia José Luis Gomar que no podries inscriure en ninguna categoria. És que és molt heavy el problema que te ve si no pagues en este mes que et queda. I no sols això, en el tema de pagar, jo sé de molts jugadors de la cantera que tenen ganes d'anar-se del club de Fútbol Gandia. O sea, no sols els entrenadors, que també tindran moltes ganes, sinó els jugadors també estan mirant altres clubs de la Safor que poden estar en la mateixa categoria o un poquet menys i se'n volen. Però, sí, vale. Lo curiós és que ja tenen entrenador pel juvenil. No, vale, però se'n va aquest jugador i ne vindrà un altre, i se'n va aquest entrenador i ne vindrà un altre. Ese no és el problema principal. El problema principal és que el club no puga inscriure futbolistes. Ese és el problema principal. Però això és aixina, un Benjamí no pot apuntar-se perquè el primer equip no ha pagat. Jo no ho sé, però a mi m'ha arribat. A mi ahir mateix ho va dir José Luis Gomar. I la diferència entre categoria nacional i categoria amateur, bueno, si ho va dir José Luis Gomar, no estic al 100%. Ni puc assegurar si presenti campanya. És que no pagar un equip, desapareix el club sencer en 75 anys d'història. 76, però serà exacte. Però la cantera ha anat, ha vingut, se n'ha anat, ha sigut una... No, però sempre ha hagut d'indicar que siga d'amateur. És que la cantera era un altre club. Sí, tota la vida ha sigut... Era el club de futbol base Gandia. Tota la vida, no exactament, però des que Dionisio Llero va deixar el club, crec que un dels artífics d'això va ser Rafa Nogueroles. Rafa Nogueroles, en dos o tres persones més, van crear el club de futbol base Gandia per a Miguel Marzal per a poder pues, anar creixent i d'alguna manera que es perguera, desaparega el deute del club de futbol Gandia i que es queda el club de futbol base Gandia. Després deriva en altres històries que tots sabem, el Marzal per un costat i tal, sí. I ara pareix ser que és tot uno i ara pareix ser que pot anar-se tot al traste tot uno. És un problema. A mi em sembla curiós que estava fent el comentari així a mig en broma, mig en prisari, però és una realitat. És que ja tenen entrenador pel juvenil ja no nacional, perquè ha baixat de categoria, però ja tenen entrenador per l'any que ve. I qui l'ha contractat? És José Santos, entrenador des de l'any del Benirredrà, que l'any que ve serà entrenador del juvenil. Sí, però qui l'ha contractat? Doncs entenem que el coordinador de la cantera, que és Quechova. Entenem, no? Jo m'imagino que tots els entrenadors de la cantera els contracta ell. També han renovat els coordinadors, també. Exacte, hi ha organigrama de cantera, n'hi ha entrenador del primer equip juvenil. Jo entenc que tenen ganes també fent marxa, pensant que sí que es solucionarà. No poden estar parats tots fins al 30 de juny. Això també ho veig relativament normal. El problema, si ve allò que heu dit,
que també m'estranya moltíssim. Jo no ho he vist mai tampoc això, fer desaparèixer un club, baixar-lo no sé quantes categories. Poden inscriure-los antes del 30 de juny. No puc assegurar-te, però jo he sentit alguna campana d'això. No ho sé. Jo me'n baso en les paraules que va dir ahir José Luis Gomar, que també ens va dir precisament això dels 200, entre 200 o 250 mil euros de deute té ara. Però anem al tercer tema, que també van traure ahir precisament president i directiu, i és l'alternativa que ells proposen al grup Aroli. A mi, d'aquesta conversa he de traure dues o tres històries. Una és que ens diuen que ells no volen, o sea, que el que volen és que salve el club. I dona igual que siga en el grup Aroli, en la solució, ho deia més aixina, en la solució A, la solució B o la solució C, però que salve el club de futbol Gandia. No. Dos, que tenen alternativa, i l'hem comentat alguna vegada, i és més, la setmana passada, i ara tornaré a fer la mateixa pregunta perquè sembla que ara tinc inclús més sentit. I tres, que Sendra diu que als 30, no sé exactament com ha dit, als 30 dies de, o a la mitja hora, és que no sé com ha dit, 30 minuts d'entrar la solució i de solucionar-se, sí, tot, deixar el càrrec una vegada més. Però sobre... Una vegada més. No, però el bo és que almenys en l'entrevista diuen la raó per la que continua sent president. És que s'han amagat tantes coses en estos 9 mesos, és que és increïble, o sea, digueu veritats, uns i altres, és així de fàcil. No sé, és, a mi em posa de mala llet, perquè per una part es queixen de que continua sent president, que tal, no, che, no digueu la raó, no digueu no, és que volien que siguera ahí el president, que continuara, no, no, digueu que vau fer les coses mal, que tenia que presentar-se un president abans del 30 de juny, crec que és, en categoria nacional, i no tenien una altra alternativa, que, però que siguen clars, i torna a ser Sendra, pues, vale, pues a continuar, i ja està. No sé, deixa per una part. Si voleu, jo l'hago d'eixa. L'assemblea informativa, no sé com catalogar... La reunió informativa. També està pensant, tampoc li veig massa sentit i tampoc veig que el millor que puga ajudar a aquesta solució. Vull dir, el tema què és? Que veuen que Parri no va solucionar o que s'aparte quan tant es pot dur un altre. Hòstia, pues si tingueu ja, pues digueu ja i sembla que s'ha dit. Ahir ens diuen que s'ha dit. Cosa que dubte també, que tinguin una persona ja en aquesta capacitat per a poder solucionar el problema. I jo crec que hi ha una pelea entre els dos, entre el grup Parri i la directiva esta, i estan els dos pues això, pues fent una assemblea, l'altre callant, l'altre no sé què, i això al final el que fa és donar problemes per solucionar el problema. O sigui, mentre estan renyint no estan solucionant el problema. Jo crec que si tinguin un patrocinador fort i tal, pues ja s'haurà clavat per mig, dic jo. I després, no sé, és que no entenc. Ahí jo crec que l'únic problema és que tenen, que estan lligats contractualment, segons tinc entès, sí, les dues parts. Sí. Perquè si no n'hi haguera ninguna clàusula en aquest contracte, ja s'haurien dit una a l'altra. Però en quina intenció fan l'assemblea? Vull dir, informar de què? De lo que ja sabem? Que no sé quants programes parlant de lo mateix? Vull dir, no, però a veure, que haja... el veritat, ara, unos... Jo la faria en els dos, un a un costat i els altres a l'altre. Sí, en un ring de boxeo. Deixida... Parle vostè, calle vostè, saps el correu? Deixida dos direccions en un club, ja és un problemón brutal. Això ja i dos direccions en tan distintes, en unes trajectòries tan distintes. Ells aleguen que contrataren una empresa perquè gestionara a nivell social, a nivell econòmic i deportiu, però a veure, aquesta empresa no és una empresa que ve així a traure diners, a rentar i demés, al revés. L'Ibero ha vingut així perquè, bueno, jo tinc entès que té un interès particular en Gandia, que sento els colors del Gandia o volia fer alguna cosa xulo així, per proximitat o per el que siga, i abans negoci no fer ni de conya, al revés, ha perdut un dineral de tot el que ha invertit. Vull dir, crec que no és una empresa externa que ve així, per tant, jo crec que haurien de respectar-lo un poc més i intentar aproximar-se i ajudar-lo que arribaren a aquesta solució, crec jo. No ve com una, no ve com un Vox Marketing o com una empresa externa que ve així a... Jo veig un calco de Vox Marketing, i ho va dir des del primer dia, encara que s'enfade, que s'enfade. Però és que la diferència... Però Vox Marketing tenia un interès econòmic. Jo crec que estos... Al final tenen un interès deportiu, no sé com dir-ho. El marketing tenia un interès polític en aquell entonces. Sí. Més que econòmic, era un interès polític. No és el cas este, però a mi la sensació que em dona la mateixa. O el punt al que hem arribat és el mateix que va arribar en aquell entonces. Sí, sí. Però si tu passes els teus diners, al final
va guanyar diners també, no? Crec jo. Home, l'objectiu era les famoses accions de la possible societat anònima esportiva. Per això que, no sé, a lo millor no lo mateix que vos marketing, encara que Jesús diu que sí, però al final els teus diners, jo també, si clave diners en algun lloc... Bueno, pues ha fet una aposta molt forta per a poder aconseguir diners a llarg plaç, vull dir, això també s'ha de valorar també, crec jo. Però sí, jo crec que ningú li lleva valor a lo que ha fet Liberopagri, jo també ho penso, ho van dir la setmana passada, jo crec que la història de Liberopagri en el club de futbol Gandia estarà escrita en lletres d'or, per tot el que ha fet, la fusió dels clubs, pujar el club a categoria nacional, tindre una cantera potent en equips, pujant a nacional també, com és el cas de juvenil o d'algun altre equip, eixa història, si tallem ara mateix per ací, tot això va quedar, això no se'n va, això seguirà estant en els llibres d'història del Club de Futbol Gandia. I quan fem, si existira un centenari del Club de Futbol Gandia, si encara estem algú en este mitjà de comunicació i fem un programa especial, a Libero se li cridaria per la bona feina que ha fet en el Club de Futbol Gandia. Ara bé, també te dic que si jo t'ha donat de menjar durant 3 anys caviar i ara te lleve tot el menjar, vas a dir-me que sóc mala gent, perquè t'estic deixant morir-te de fam. No per haver-te donat i omplit la panxa durant 3 anys, ara que estic deixant raquític, vas a continuar a lavar-me. Jo crec que ara sou més intel·ligent en compte de donar-te caviar del principi per donar-te jamón york. Bueno, ja. I haver aguantat el jamón york més temps. Sí, penso jo, sí, perquè exacte, el que pagues a tenir el caviar, compres de jamón york i t'es pa tota la vida. Sí, però és veritat o no? Sí, vas a dir que has sigut el millor durant 3 anys perquè t'he omplit la panxa tots els dies, però quan t'he deixat de donar de menjar diràs que sóc mala gent. I no dic que Liberopagri siga mala gent, no estic dient això, que després tot això se malinterpreta. No he dit això, he dit el suposat del literalment el menjar. Doncs com a gestor ha fet molt bona feina durant 3 anys, però ara és un mal gestor. I s'ha de dir, i la responsabilitat ens agrada més o ens agrada menys, és 100% del grup Paroli. I ell, este grup, en Liberopagri al cap, ha de pagar d'alguna forma. O anant-se'n o posant diners. Però ha de pagar. És que no hi ha més solució. Jo és que saps què passa? Jo... A veure, i no és per defendre ni res, però pense que hi ha un altre grup que pugui solucionar això. Això és un altre tema. Entonces, crec que més interès que tenen ells, vull dir, no sé, jo crec que... És que no veig a ningú més solucionant aquest problema. Entonces, al millor... Con tot són suposicions. Vull dir, és que... David Villa ja està pillat. David Villa ja està pillat. Tot són suposicions perquè, clar, sí que ens parlen, ahir ens deien, avui en la reunió estan dient que n'hi ha un grup inversor o que n'hi ha una persona, que n'hi ha una alternativa, n'hi ha una solució bé, que diu Jesús Sendra. El problema és tant que com... A mi no ens falten aquests datos. Volem noms, cognoms, CIF, número de comptes si fa falta, projecte esportiu detallat. A mi no és el que ens fa falta, no? Des de quan està? Se li ha plantejat a Parri que és a part, se li ha plantejat a part, se li ha plantejat. Diuen que sí, diuen que sí. I per què no es trau? I per què no es diu? I per què no negocien? Perquè ho hauran fet segur. Seguríssim que ho han fet també, lo de negociar i de parlar entre un grup inversor i l'altre que vol entrar. I per què ara, si veuen impossible poder pagar el deute, per què no accepten que entren els altres? A lo mejor tenen diners, no? Dic jo, per pagar alguna cosa. Igual ha dit, lo que falta per ací, lo de l'any que ve, i lo que jo he posat també me dones una part. No, això no. Entonces igual estan negociant també. Igual estan ací parlant i estan negociant entre ells. Que tampoc entendria perquè ara Sendra, Gomar i companyia estan ahí un poc espentant ahí, forçant en esta assemblea. Jo crec que veuran que no n'hi ha solució si no... Jo no veig bé la pressió, però sí un poc de que agafen a l'altre grup inversor, se senten a parlar i diguen, mira, tu vas a fer desaparèixer el Club de Futbol Gandia a categoria nacional o pràcticament tot. Sí, doncs mira, nosaltres vos donem X quantitat de diners. Vos aparteu a un costat, heu fet la feina i ara... Al final, diguem, Liberopagri, jo parlo de Liberopagri... Sí, com el grup Paroli sencer. Jo no tinc res en contra de Libero ni molt, me pareix una persona, la poca vegada que parla a tenir, me pareix una persona excel·lent, supereducada i molt bon tio, però...
Libero Parry ha vingut així, però és que Libero Parry, si no trau això, més bé mamà, arribarà un dia que se n'anirà, ¿vale? Però és que ens quedem així. O sea, el Club de Futbol Gandia es queda així, en la ciutat, i és que anem a veure el partit, i és que el seguim, i és que ens agrada que... som més d'així. Doncs ell se n'anirà i el club desapareixerà, i ahir li donarà, no li donarà igual, però bueno, ja no estarà així. Però és que estem així, ho sofrirem, ¿vale? I jo crec que Jesús Cendre, José Luis Gomar, van per ahí, van per a que, hòstia, és que, sí. És que quedem així, som nosaltres, ¿no? Jo plantejo una pregunta, o sea, l'assemblea informativa, o com vulgueu dir-li, no sé el que és, quina intenció té? Informar. Informar o pressionar algú? Indica, ¿no? Informar no, és evident ells, que no. Ells ahir van dir així, que era com una roda de premsa, pues, però... la direcció institucional... que és Jesús Cendra i Gomar, no sé si estarà Francisco Martínez o estarà algun home que està clar, no tinc idea, però que el que valen és contar la veritat i donar peu també, que és una de les coses que a mi em sembla important, i si vas preguntar ahir i em van dir que sí, deixar que la gent pregunte. És a dir, no és voy, suelto mi perorata, com en una assemblea que pràcticament sí que és aixina per la poca assistència que té, voy, suelto mi perorata i me voy. A mi el que sí que em va agradar és que la gent podia preguntar. Pues acabar de pegar el to allí. No. Ara, i que, bueno, que n'hi ha un test limitat, això també ho van dir. Ah, n'hi ha un test limitat. Sí, no sé, jo... Perquè fomen tanca, perquè no fem una altra cosa. Jo pense que té una intenció de pressió i suposo sí, que sí, cap a Libero per algun motiu, perquè no sé. No a mi m'agradaria que assistís a Libero també i que es farà preguntes o que informara i també que s'alçaran un moment, sentaran ells i... Amb més que fer preguntes el que t'he de donar respostes. També, que es posa allà amb ells quan ells acaben de dir... És trist per la Gandia que tinguin que juntar-se en una assemblea informativa per a poder parlar i aclarir-se les coses. Això... Jo crec que voldran traslladar a l'opinió pública o a la gent en general com està la situació, perquè tots són pues això... Pues, dimes i directes. Sí, dimes i directes i tot són que... especulacions i tot són jo sentit i d'alguna manera oficialment dir a la gent que vull anar a veure lliurement en quina situació està el club i què és el que està passant, perquè això seria bo que estiguin de les dues parts, clar. Perquè si van uns i mos assalten el que diuen, pues igual no n'hi ha ningú que rebatisca i... Ahí està una de les preguntes que vas fer ahir i és quantes persones eixiran de Foment creguent-se les paraules de Jesús Cendra i José Luis Gomar després de 12 anys de gestió en tot el que ha passat? Pues a lo millor no totes, més probablement a lo millor ni la meitat. Però van a dir un altre problema. Van a dir algo més de lo que van dir en este programa ahir, vull dir, pues, és que pues, a lo millor si hi ha alguna pregunta interessant que jo no vaig saber fer, pot ser que sí, però jo crec que més o menys era el mateix que van dir. Jo crec que és menjar la visper i no acaba de veure en quina intenció. Però bueno, bueno, la setmana que ve pues tocarà sí. que és. Igual venim la setmana que ve, sí, estan cobrat tot, categoria i no tenim res de què parlar. I tenim caviar, no? Per cert, ja canviant de tema que estem acabant. Tots els rumors que vam dir la setmana passada no serveixen per res. Ostres. Com? Que la setmana passada que no veus de bones. Ah, que no, que Alberto Gregori continua la foto. Sí. Està confirmat que no, renovat. No està confirmat, però sembla que el que parecia està esperant a l'assemblea. Era un parecia que sí, però no. Està esperant a l'assemblea informativa. Hòstia, igual el presenten demà. Marco no continua del Porto, també. Marco no continua del Portuaris i tenim més informació que donar d'algun equip de, bueno, s'han renovat els capitans del Tavernes, que no han parlat del Beniopo, no han tingut de parlar del Beniopo, però la setmana que ve. Ah, sí, la setmana que ve no, que vau estar, què tal partit Beniopo Teulada? Partit de regional, roïn, sí. Baix el meu punt de vista. Era penalti o no era penalti? Jo, d'on estic, jo no sé si està dins o fora, no ho sé. No, però dins està, per les imatges veu que està dins. Pues a però mi, si està dins, jo crec que és falta. Si està dins, sí. Però bueno, no el va pitar. Però independentment d'això, el partit, jo crec que si el Beniopa haguera jugat dos valors més en curt, és millor equip que el Teulà. A mi m'ha donat la sensació de millor equip. Es van respectar massa. Jo crec que van jugar un poc més al xoc d'ells, un xoc més directe, poc de centrocampisme, sí. I un poc més a la brega més que al futbol, no? I ahir guanyava el Teulà perquè físicament eren més forts. Sí, però jo crec que si el Beniopa haurà intentat jugar algo més el baloner, perquè té futbolistes com Izan, com Toni Cabanilles, com Edgar, futbolistes molt participatius, jo crec que haver entrat més rendiment. Però bueno. I de l'ambient què digueu? L'ambient molt xulo, molt xulo, lo millor del partit, lo millor en diferència. Ho vaig perdre. Lo millor en diferència, molt xulo. Jo l'havia...
que estava mirant Coldplay, el xic. Sí, ah, sí. L'ambient xulíssim, el que passa que el partit no va tindre massa, tampoc massa ocasió, no va estar molt clavat, no tal, va ser un poquet. I la veritat que, torna a dir-ho, va ser incòmodo veure-ho ahí darrere d'una red, en un camp, no sé. Jo aniré a Teulada. A Teulada, jo vaig tindre l'ocasió de parlar amb Joano mentre escalfaven els jugadors i, ostres, Joano, o ho resolveu així o allí estarà complicat, eh? Això el Teulada apretava molt, eh? Estan un gol, vull dir. Estan un gol, però... Uno, el penalti, sí. Ah, bueno, si n'hi ha més, vale. Però complicat, complicat. Sí, aquí... Jo no vaig veure el Teulada superior, eh? No, ni molt menys. Si havien jugat un poquet, però quan vaig anar a jugar al xoc d'ells, van a patir allí. O sigui, jo crec que tenien que haver intentat resoldre... Serà igual d'entretingut que el València. Vaig anar a veure-lo també. Ah, sí. Sí, estar... Un robo, per cert, espanyol, eh? Un robo, sí, sí. Un robo del València. Després diuen del Madrid. Després diuen del Madrid. El gol que li roben del valor que li s'escapa al porter és tremendo. Ahí se aporta, ja estava jo. Ahí està. Ja per anar tancant temes, autobús gratuït posat per l'Ajuntament, hi ha un detall que Joano també agraïa a José Manuel Prieto la iniciativa. Crec que s'han de posar en contacte en el club, per si volen, no sé com estarà el tema de les entrades, no m'ho ha preguntat, però si encara en queda alguna, que miren. Més temes. Xeraco ja van quedar que estaves tu entrenador, Tavernes estava Tomaca, en Oliva estava Tatín, en Daimús, qui està? De moment no saps res. No se sap res encara. A Punta Berna, a Punta Berna. A Punta Berna, entrenador de l'equip. Bueno, ja veurem què passa. Marcos Estruques deixa Porto, després de ser el millor equip de primera i segona. Marcos diu que està cansat. La setmana que ve parlarem amb ell en aquest programa, per cert. Candidats per entrenar al Porto? Tu que coneixes molt a Ramon? El de la Mosca, Harry. No, jo crec que agarrarà el de David Mayo, el del juvenil. El Tuchel Mas quedarà? Segurament sí. Sí, no? Segurament sí, no sé, imagina que sí. Per això dic tu, que tens... David, jo crec que l'oferirà David Mayo, no sé si... que és el que portava el juvenil. Un xaval que va jugar a la Gandia, en segona vez. I... però bueno, no ho sé. No sé, són especulacions, eh? Són especulacions meues. No? Algo sabràs. No, comentar. Edu Reverde a t'equip? Això sí, sí. Pues... El que s'interessa la informació de Edu Reverde. Crec que no puc dir-ho, perquè em va dir que tenia que contestar aquestes per a què faig. I... Tu que eres su assessor, tu, o algo? Sí. A mi és que la millor... Ah, no, la millor la de segon, no? Clar, que s'ho I li vaig dir, com es queda? Fa, li dic la setmana que ve. Això és dir que és un equip que estava en guany en el seu grup. Molt bé. Però no està confirmat. Ostres, però bueno, del grup tercer de preferent. A veure si la setmana que... O de Lliga Comunitat. En guany estava en el grup 3 de preferent. No m'apretes. La font no és perquè sembla que torna Alberto Lleó. Rafael Cofer va fer una reunió també i continuarà el club avant. No se'n va, no? No, han passat un any molt complicat, però... Molt complicat, és que és molt complicat. Han tornat a agarrar les riendes i a veure si peguen la volta. I nosaltres seguirem així una setmana més, com sempre estem, no?, al costat de tots vostès. Moltes gràcies, Berna. Gràcies a tu, Marc. Moltes gràcies, Nacho. Gràcies, Marc. I Jesús, moltíssimes gràcies també. I com sempre, moltíssimes gràcies a vostès per estar a l'altre costat i aguantant tota aquesta història que contem així, quan ens enfadem i quan diguem les coses com són. Fins demà.